Eleccions històriques al Baix Empordà, on Carles Motes i Lluís Puig han arrasat a Sant Feliu de Guíxols i Palamós i on Jordi Soler no governarà Calonge i Sant Antoni després de 12 anys al poder. Els comicis municipals deixen diversos titulars amb UPM, que queda primera força Torroella de Montgrí, i l'emergència de forces municipalistes que poden tenir la clau de govern a Palafrugell o Castellplatja d'Aro. Palafrugell. Juli Fernández ha tornat a guanyar les eleccions a Palafrugell, frec a frec amb Josep Pifarré, amb 7 regidors cada un. El candidat socialista va obtenir un lleuger avantatge de poc menys d'un punt de diferència respecte al candidat republicà i tot quedarà a mercè dels partits petits per configurar el govern municipal. Tant Fernández com Pifarré s'han mostrat oberts a pactar i la clau de govern la tindrà gent del poble, que amb 3 regidors tot fa pensar que s'inclinarà per donar suport a Esquerra. Sant Feliu de Guíxols. Carles Motes va arrasar Sant Feliu de Guíxols i podrà governar còmodament a les portes de la majoria absoluta. El candidat de Tots per Sant Feliu va passar dels 6 als 10 regidors, amb el 37% dels vots. Esquerra, que havia apostat fort per Sílvia Romero, no capitalitza la seva presència al govern i es mantindrà amb 3 regidors, els mateixos que el PSC, que tampoc rendibilitza els 4 anys de soci de Tots per Sant Feliu. Patacada històrica de Junts per Catalunya, que perd la meitat de la representació i passa de guanyar les eleccions a ser quarta força. Palamós. El republicà Lluís Puig va aconseguir una històrica majoria absoluta amb quasi la meitat de vots i 11 regidors. L'alegria de l'alcalde en funcions contrastava amb la debacle del PSC, que es va enfonsar perdent la meitat de la representació, de 6 a 3 regidors. Dani Reixac, de Junts per Palamós i Sant Joan, va ser l'altre gran derrotat de la nit, quedant fora del ple. Ciutadans va irrompre el plenari amb un representant. Torroella de Montgrí i l'Estartit. Jordi Colomí va aconseguir ser la primera força amb 6 regidors per davant d'Esquerra Republicana, que es va mantenir amb 4. Patacada del món convergent, que perd 2 regidors i irrupció de Ciutadans. Pere Quadros va capitalitzar la guerra de símbols i polèmiques dels darrers mesos i estarà present al plenari, com també Jordi Cordon, l'exalcalde fa entrar en un edil la seva força política independent, Compromís amb Torroella i l'Estartit. A l'EMD també toma electoral, on UPM liderarà l'administració en detriment del fins ara president Genís Dalmau de l'Est. Calonge i Sant Antoni. Una de les sorpreses de la nit, amb la derrota de Jordi Soler, va quedar-se lluny de guanyar amb 5 regidors. Miquel Belllloc, d'Esquerra Republicana, va aconseguir un regidor més respecte al 2015 i amb 6 edils podrà governar amb més Avancem, que manté la representació, o la CUP o Republicans, que irromplen el plenari. La Bisbal d'Empordà. Reforç del govern a la Bisbal, on tots els partits que formaven el tripartit van augmentar de vots. En Comú Podem i CUP mantenen 1 i 3 regidors respectivament i els copaires s'enfilen fins a la segona posició per la caiguda del PSC. Òscar Aparicio perd un edil i queda relegat a la quarta força política. L'històric Xavier Dilmé, amb Tots per la Bisbal, tornarà a ser el ple. Castellplatja d'Aro. Les eleccions van equilibrar les forces de l'equip de govern, fins ara amb 6 regidors de Junts per Catalunya i 4 del PSC. Joan Giraut perd un edil en favor de Maurici Jiménez, que podrà optar a l'alcaldia. Els dos socis de govern van quedar pràcticament empatats. Irrupció de Som Castellplatja d'Aro, que es planta amb 2 regidors per darrere d'Esquerra, que manté posicions amb 3 edils, però no capitalitza el bon moment republicà a nivell nacional. Santa Cristina d'Aro. Esquerra va guanyar les eleccions folgadament i Lourdes Fuentes podrà repetir pacte amb més força que fins ara. Els republicans van guanyar 2 regidors i queden per davant de Junts per Catalunya. Santa Cristina d'Aro és un dels únics llocs on els postconvergents guanyen força passant dels 2 als 3 regidors. PP i Emprenedors van ser els grans perdedors de la nit, quedant-se fora del ple. Begur. Aritmètica endimoniada amb empat tècnic entre Esquerra i Junts per Catalunya amb 3 regidors. Eugeni Pibernat, de Tots per l'Empordà, i Jordi Carreras, d'UPM, tindran la clau de govern amb 2 regidors cada un. Suposo que també molt contents.